Avui fem la vaca. La pista. La vaca té un cos gran. Vengeu. Vengeu. Penja-ho. Penja-la. La vaca té cua. Serveix per espantar les mosques. La vaca té mamelles. La vaca té agulles. No, té un lloc, Fàtima. Aquí? Sí. Aquí no. No. La vaca té mano. La vaca fa mu. La vaca fa mu. I tu fes mu. Mu. No la mu. No la fas gaig, no. Enganxa-ho, enganxa-ho. Enganxa-ho. Vaca, fort. La vaca té pèl. Ara us explicarem la família de la vaca. La vaca és la mare. Aleshores el pare. El gatell és el fill. El barret surt de la panxa de la mare. Què fa quan neix? Explicarem on viu la vaca. La vaca viu al forat. I fa calor. Enganxa. I viuen tot en un grup. Com se diu quan viuen en un grup? Amb un ramat. El pastor i la pastora. Mm.
Ciao. Les vaques són grans, mengen herba i també cua. Les vaques remuguen. Va. Quan matem a la vaca, aprofitem la carn de la vaca. Amb la llet de la vaca, Júlia, gira't. Ara. amb la llet de la vaca se fa formatge, mantega, nata, iogurt, això. Amb la pell de la vaca fem cadires, sofàs,